iniciat a l'Aixeta, que l'Aixeta és la pàgina on te penjo totes les coses. Vale? Aquí tinc 4 mecenes, a Twitch tinc 6 subscripcions, en total són 10 mecenes, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, com que hem arribat a 10, i jo vaig fer la promesa de que quan arribéssim a... que segons la quantitat de gent que donés suport econòmic al canal faria més o menys contingut. L'any passat vam fer tot això, que Déu-n'hi-do, vam tocar molts esdeveniments. Aquest any hem fet els Oscar, Game Awards el farem aquest dimecres. La Gamescom no la vam fer, aquests sí que els vam fer. L'únic que ens hem saltat aquest any és la Gamescom, que no vaig poder. Videojocs en directe, bueno, n'hem fet algun, però la veritat és que això és el que menys hem fet, això sí que ho hem anat fent cada setmana. El Neo Juga crec que n'hem fet 1 o 2, màxim, i First Play n'hem fet també uns quants, 4 o 5 que en devem... Bueno, ja faré el resum d'aquest any, però ja sabeu que jo faig el resum, no el faig anual a desembre, sinó que el faig una mica més. El faig... No és anual, però bueno, és més o menys pels voltants del març i tal que faig el resum, no? Però Déu-n'hi-do, el 2022 vam fer bastant i aquest 2023 crec que també hem fet bastantes coses. I vaig posar això, veus? Fins a 10 mecenes al mes. Un directe setmanal de 2 hores parlant de cines, tal. A partir de 10 mecenes, el que faig són 2 directes a la setmana. Un que és aquest i l'altre que seria això, un First Play o un Neo jugant a algun joc. Vale? O sigui, el Neo ja sabeu que és aquesta secció que tinc a YouTube en el que són videojocs per tots els públics i que poden jugar nens més petits. I després al First Play doncs, provem algun joc nou que no hàgim jugat mai, no? Que en tinc la tira per provar, així que va bé. I ara ja estaríem aquí, Aquesta setmana hem tornat aquí i el meu objectiu és arribar a 50 mecenes. Això seria increïble perquè llavors podríem fer directe diari de fins a 4 hores. Llavors, segons la quantitat de gent que es anés sumant, doncs podríem anar augmentant les hores. I bueno, estem aquí, no? I ara m'he posat una mica més en sèrio perquè m'agradaria a veure si puc aconseguir-ho per l'any que ve, encara que sigui. Però bueno, vaig publicar aquí a l'Aixeta el de les beques de la creació, que ja sabeu que és aquest repte en el que participo. I bàsicament és que fins al 30 de gener tenim el repte d'aconseguir com a mínim 10 mecenes nous. Jo de moment no n'he aconseguit cap, continuo amb els 4 de sempre. I bueno, la idea és com a mínim aconseguir-ne 10 per aconseguir 100 euros o entrar al sorteig de 100 euros. 30, 300 euros i 50, que crec que això serà impossible, 500 euros. Això quasi és per uns privilegiats, tenir més de 50 mecenes. Trobo que és molt, però bueno. Que aquest any hem participat perquè he pensat, mira, l'únic que he de fer realment són 10 publicacions a l'Aixeta i sabia que em faria 10 perquè ja tenia planificat fer-lo del Gran Reset. I amb el Gran Reset, ja només per anunciar el Gran Reset i després tots els continguts que he publicat del Gran Reset, ja amb això tinc 10 publicacions. Llavors he dit, mira, no em costa res, com que anirem publicant cada setmana com a mínim una publicació, tenim 10 setmanes per aconseguir-ho, doncs 10 publicacions com a mínim. Avui ja n'he fet, ahir em vaig fer una del Rocket League, que vaig penjar la partida amb el Nico, us la recomano perquè és tot risses. De l'hora que vam estar, ho he reduït a 10 minuts i és tots els moments divertits del directe que vam fer amb ell. El mateix vaig fer una mica amb Treasures of the Egan, vaig resumir el directe que vam estar una hora jugant a aquest joc amb 10-15 minuts de gameplay i avui he publicat això, que el dia 7 a la nit, que serà ja dia 8, perquè aquí és dia 8, a la 1 de la matinada, ara mateix és millor treballar i aconseguir diners per sostenir la família que posar-me a jugar a videojocs i fer directes i tal. I per això tot el tema aquest de l'Aixeta i de les beques de la creació i tal, perquè sí que a mi m'agradaria poder-me dedicar més temps a aquesta afició, que són els videojocs i fer directes i vídeos i tal, però si no és sostenible, que és una mica el que ens passa a tots els creadors de contingut en català, si no és sostenible, al final el que hi dedico són les hores extra, les hores que puc, i ja està, i no li puc dedicar molt més. Així que és una mica el que tenim ara mateix, és això, no s'hi pot fer res més. Demanar que la gent es faci mecenes o que subscrigui, que regali subs o el que sigui i esperar arribar a un punt que siguem suficients com per poder dedicar-hi més temps. I de moment el que hi dedico doncs, és el temps que puc,
jornades especials i algun directe i algun vídeo. Així que ja sabeu, seguiu el canal de l'Aixeta com a mínim per estar informats de tot el que vaig publicant a YouTube i de més.